Així sona Ja no et surt estimar-me, una de les cançons del nou disc d'Illa Carolina, Bengala, un treball que els ballesans han presentat avui a la sala 9B1 de Granollers, 10 noves peces amb la sonoritat pop que els caracteritza. Hem treballat potser diferent el concepte estètic sonor, no? Li hem donat un altre aire a les cançons, però la base i la construcció són les mateixes. Són cançons pop curtetes i el disc, de fet, és molt curtet i ràpid d'escoltar. L'estil lleuger i fresc es complementa amb unes lletres escrites per Carol Badillo des de la reflexió. Parlo més de la mort o del sobretot del pas del temps també i de com les coses que no s'han curat les arrossegues fins al final. Com tot les pors, l'ansietat o els desitjos t'acompanya temps ençà. En aquesta ocasió, ells mateixos han fet la composició, producció i gravació del disc. El resultat el podrà gaudir el públic aquest dissabte a l'estrena en aquest mateix escenari.